El nou edifici disposarà de més de 18.000 metres quadrats, que es llogaran a les pimes de les tecnologies de la informació i la comunicació i també a empreses públiques i privades vinculades en aquest sector. D'aquesta manera, les empreses podran compartir recursos, fomentar sinergies entre elles i millorar així la seva competitivitat a través de l'ús d'espais i serveis comuns. L'edifici, promogut per l'empresa Castellví, s'ubicarà a l'espai de l'antiga fàbrica Netol, de la que es conservarà la façana principal. Per tenir respectuós amb el patrimoni arquitectònic i industrial del Poble Nou, com fem habitualment amb totes les intervencions que es fan aquí. I per altra banda és això, així com fins ara s'havien destacat algunes inversions que s'han fet aquí per part de grans empreses, avui ens agrada destacar el fet de que creem un espai especialment dedicat a petites i mitjanes empreses amb serveis dirigits i pensats i gestionats per aquestes empreses que els necessiten i que ara no els tenen. El projecte representa un espai de referència a nivell europeu dins el marc de les noves tecnologies de la informació i la comunicació. L'edifici s'inaugurarà durant el segon semestre de 2007 i estarà gestionat per la multinacional holandesa Cernike. El grup Castellví ha invertit en aquesta iniciativa 48 milions d'euros.